creació d'una comissió que ens ha de servir a partir d'ara per fer una estratègia comuna, conjunta, en un únic objectiu, que és la construcció de la variant, el més aviat possible i el més ben feta possible. Les dues coses són importants. Aquest va ser un dels punts més destacats del primer ple ordinari de l'Ajuntament d'Olot d'aquest mandat, que es va aprovar amb el suport de tots els grups, tret de la CUP, que es va abstenir. Benvinguts a les notícies. La comissió de la variant d'Olot estarà integrada per 15 persones, entre les quals hi haurà polítics, tècnics, veïns i representants econòmics i sindicals. Abans de veure amb detall el contingut d'aquest ple, veiem en titulars la resta d'informacions d'avui divendres 19 de juliol. L'Ajuntament de les Preses dona més de 800 euros a l'associació Homeless Entrepreneurs, que du a terme projectes per donar suport a persones sense sostre. L'import sorgeix de les entrades venudes pel musical Homeless que promou l'entitat. Dissabte es celebra una nova edició de la Festa del Segar i Batre de la Vall de Bianya, un esdeveniment que recorda el treball manual a pagès i el fet cultural que comportava la reunió. Durant tot el matí es podrà veure com es feien les garbes i es separava el gra de la palla. Genís Grau formarà part de la selecció espanyola que participarà al proper triatló de Tòquio, simulacre de la cita dels Jocs Olímpics de l'any vinent. Els tres primers classificats obtindran el bitllet directe per ser a les Olimpíades, però Grau considera que és un objectiu lluny del seu abast. Olot aprova la creació d'una comissió per fer avançar la variant. La formaran 15 persones, representants dels diferents sectors de la ciutat, tècnics, polítics, empresaris, sindicats, veïns i també la plataforma No és un vial, és un carrer. Tots els grups hi han votat a favor, tret de la CUP, que s'ha abstingut. El primer ple ordinari d'aquest mandat a la capital garrotxina ha començat a caminar la comissió de la variant d'Olot. És l'instrument a través del qual es traçarà una estratègia comuna perquè tiri endavant la que es considera una obra urgent i prioritària. Inicialment, la comissió estarà formada per 15 persones, entre les quals hi haurà polítics i tècnics, però també representants del món veïnal, de la plataforma No és un vial, és un carrer, el Parc Natural i els sectors econòmics i sindicals. En un únic objectiu, que és la construcció de la variant, el més aviat possible i el més ben feta possible. Les dues coses són importants. I sobretot que la comissió pugui acabar determinant a cada moment allò que és més efectiu i si serà més efectiu que ho facin uns o ho facin els altres. Aquesta és la idea d'aquesta comissió. També hi seran representats els partits de l'oposició a l'Ajuntament d'Olot. Esquerra i el PSC van votar a favor de la creació de l'organisme, mentre que la CUP es va abstenir. Tots els grups van voler subratllar la necessitat d'avançar conjuntament amb els altres municipis implicats, les Preses i la Vall d'en Bas. Ens assumem en aquest sentit, i així ho vam manifestar-ho en el moment que se'ns ha explicat la creació d'aquesta comissió, que és molt important que hi siguin també partícips d'una manera o altra, integrats en aquesta comissió de forma paral·lela, tots els ajuntaments implicats de la comarca. Que potser caldria una comissió més política, suposo que ja la faran, amb els alcaldes de la Vall d'en Bas i les Preses, i també el president del Consell Comarcal per treballar políticament per tirar endavant aquesta infraestructura tan necessària per a la nostra ciutat. No? Aquesta idea és bona i que sí que és necessària, però creiem que no només és una cosa d'Olot, sinó que hi ha el nom o la idea en si ja parteix malament, no? En el sentit que això hauria de ser d'Olot, de la Vall d'en Bas i de les Preses. El fet que treballem en forma de comissió per treballar específicament amb el tram que correspon al nostre terme municipal no vol dir que actuem descoordinadament amb la resta d'ajuntaments de la comarca ni amb la resta del país. La primera reunió de la comissió de la variant encara no té data, però servirà per determinar el funcionament del grup i valorar si cal incloure-hi representants d'altres organismes o col·lectius socials. El ple d'Olot d'aquest dijous també va acordar el canvi de dates de la Fira de Sant Lluc al cap de setmana del 19 i 20 d'octubre, tal com proposa l'organització. Va ser amb els vots de l'equip de govern, l'abstenció de la CUP i Esquerra i el rebuig del PSC, que creu que cal aplaçar la decisió. Dilluns es presentava públicament el nou model de la Fira de Sant Lluc, que proposa celebrar el Mercat Extraordinari de Roba i la Fira Ramadera en dissabte i que els productors hi puguin vendre els seus productes finals. Però no va ser fins aquest dijous que la demanda del col·lectiu de marxants i ramaders va quedar confirmada al primer ple ordinari del mandat. L'equip de govern de Junts per Catalunya va donar-hi suport, mentre que Esquerra i la CUP va abstenir-se. El més crític amb la decisió va ser el PSC, que va votar-hi en contra. No es pensi que no em costa bé prendre aquesta decisió, però al final mantindrem la decisió, però sap què passarà, que ens quedarem sols, eh?
és que ens quedarem sols, perquè cada vegada costa més que vingui la gent. Llavors, bueno, ens podem mantenir en Sant Lluc, però la decadència d'un sector gran que acaba de tenir més dificultats, o li canviem i li donem la volta, o és que ens quedarem sense animals. Llavors, bueno. Ara sembla una cosa petita, canviar d'un dimecres o entre setmana, un cap de setmana, i solament els temps van cap aquí, i nosaltres no hi estem gens en contra, però sí que ens sembla que potser això a nivell formal requeriria una mica més de, bueno, de comentar-ho abans, de parlar amb tothom i de fer una mica de consens entre tots per veure què fem. Per tant, jo demanaria un aplaçament d'aquesta decisió, perquè justament aquest any el 18 d'octubre cau en divendres, que també el divendres ja pràcticament està lligat al cap de setmana, i en tot cas l'any que ve ja cau dissabte, l'altre diumenge, i per tant no ens afectaria en 3 anys. Nosaltres ens agradava molt la idea de la Fira de Sant Lluc, que començava des del passeig de Sant Roc i que travessava tot el passeig de Barcelona, entrava pel carrer Sant Rafel i acabava al Carme. I el que ens preocupa molt és el fet de pretendre o plantejar-nos posar animals al final petit. Durant la sessió també es va aprovar per unanimitat la moció de la CUP perquè el model d'oci nocturn de la ciutat sigui responsable, inclusiu i de qualitat. I un altre municipi que posa en valor les feines del camp és la Vall de Bianya, que aquest dissabte celebra una nova edició de la Festa del Segar i el Batre, una manera que té el col·lectiu de mantenir vives les seves tradicions. La Festa de Segar i Batre de la Vall de Bianya es durà a terme aquest dissabte durant tot el matí, una jornada que busca retornar una festivitat que s'ha perdut. L'acte s'inicia a les 8 del matí amb un esmorzar popular. Aquesta festa es fa amb l'objectiu de continuar una mica amb els companys i els amics, perquè tots hi col·laboren, vull dir, almenys segar, per poder continuar la festa que, de la tradició de les feines que es feien en aquell temps. Després de l'àpat es molen els volants i cap a les 9 del matí comencen a segar i batre el blat, fins que ho finalitzen. La jornada s'acaba amb un dinar on canten cançons. Es fa igualment com se feia, només hi ha les diferències, aquestes de què es fa l'esmorzar a una taula, sentats a una cadira, i abans se feia sobre una garba i a terra enllà. Vull dir, hi ha aquestes diferències, però el sistema de segar i de batre és idènticament com 60 anys o 70 enrere. La festa busca preservar una bonica tradició vinculada amb el món de la pagesia, que recorda els vells temps entre àpats populars i música. Anem a un altre punt de la comarca. L'Ajuntament de les Preses ha donat més de 800 euros a l'associació Homeless Entrepreneurs. És l'import íntegre del recompte de les entrades venudes pel musical Homeless, que promou l'entitat. Els diners es destinaran a projectes per donar suport a persones sense sostre. L'alcalde de les Preses, Pere Vila, ha entregat el xec de 842 euros que es van recaptar en la venda d'entrades de Homeless al musical, que es va poder veure el passat diumenge, 16 de juny, al Centre Cultural de les Preses. L'espectacle de l'associació Activarte mostra les dificultats de les persones que no tenen llar per apropar el públic a una realitat que pot afectar qualsevol persona. No tan sols la qualitat del propi espectacle, del propi musical, sinó que el que fa pensar veient-te'l detingudament. No és allò que diguis vaig a anar allà i veure l'espectacle i prou, sinó que realment et deixa aquell pòsit de pensament d'un problema que tenim no tan sols aquí a la Garrotxa, sinó a Catalunya i arreu del món. L'Ajuntament de les Preses ha volgut donar íntegrament tots els beneficis obtinguts a l'associació Homeless Entrepreneurs, que conjuntament amb la Fundació Arrels treballa per combatre aquest problema social i assessorar la ciutadania que passa per aquesta situació. Es destinaran a persones sense sostre i sense llar. Vale? Doncs ajudar-les des del bon transporte, a solucionar el tema d'habitatge i sobretot de feina, a trobar feina. No és la primera vegada que les Preses col·labora amb una causa solidària, ja que cada any el consistori destina una partida del pressupost a iniciatives socials i solidàries. Ara fem una pausa i reprenem de seguida les notícies amb els detalls d'una proposta musical a Olot.
Música al Parc comença aquest cap de setmana i Barcelona Sax Quartet serà el grup encarregat de donar el tret de sortida a aquest cicle musical, que un any més tindrà lloc al llarg dels diumenges d'estiu. Ho veiem en uns minuts. Fins ara. El cicle de concerts Música al Parc d'Olot comença aquest cap de setmana amb Barcelona Sax Quartet. El Parc Nou rebrà aquest estiu diversos estils musicals dins un marc natural incomparable. Música al Parc comença aquest diumenge a 6:45 de la tarda al Parc Nou. Barcelona Sax Quartet és el grup encarregat de començar aquest cicle a través d'un quartet de saxos que porta un repertori clàssic a través d'un estil propi i fluid. Una activitat gratuïta que busca crear una atmosfera inspiradora i seductora. Agafen peces de tota la història de la clàssica, des del barroc a la música més moderna, i fan adaptacions per a un quartet de metall. A més, són tots músics consolidadíssims, la majoria de la banda municipal de Barcelona, amb una trajectòria, una qualitat i rigorositat molt important. L'acte es durà a terme en un marc natural incomparable. El Parc Nou d'Olot, que per ser un espai obert, ofereix una bona qualitat del so. S'oferirà una bona varietat de grups al llarg de tot l'estiu, com Pere Ximenis i Josep Maria Ribelles, el projecte intercultural Gaisca, el cantautor Daniel Cros, els violins d'Ala Barankova i Gerasim Boronkov i la música brasilera de Sambala. I en la nostra visita setmanal a Fluvià Òptics, avui seguim coneixent els avantatges del rènting d'ulleres que ofereix l'empresa Olotina. Avui sabrem què passa en cas de trencament. La setmana passada parlàvem aquí a Fluvià Òptics del rènting en cas de robatori de les ulleres. L'altre dia, Miquel, però jo estava fent una migdiada i se'm van trencar les ulleres. Què passa en aquests casos? En aquests casos, bàsicament, unes ulleres quan es tanquen s'ha de canviar la varilla. No? L'important és que no tinguis mal de caps. Una persona que es faci unes ulleres a Fluvià Òptics i agafi un rènting, ho té tot cobert. Entre elles, doncs, que se li trenqui una varilla. No? Fins i tot unes ulleres tan bones com les que tinc a la mà, aquestes ulleres, la millor ullera que hi ha al mercat, és una ullera ultraflexible i que és molt difícil que es trenqui. Però fins i tot aquesta es pot arribar a trencar. Tu fas un rènting, quota fixa cada mes, varilles tantes vegades com calgui, te les canviarem. Serà difícil que es trenquin, sí, però es poden trencar. L'altre avantatge que tens a venir Fluvià Òptics, que tot el producte és de màxima qualitat. No treballem amb cap ullera de baix producte asiàtic que fins i tot es pot arribar a vendre per un euro, inclús. No? Vull dir, entre la qualitat i el producte que és bo i un sistema de rènting en què estàs cobert, mal de caps, zero. Doncs per fi puc fer les migdiades tranquils amb aquesta solució que ens proposa Fluvià Òptics. La vida no és estar muntant estanteries. La vida no és estar esperant que es carregui el mòbil. La vida no és perdre el temps en un embús. La vida és fora. I tu? Ford Kuga Motor EcoBoost. Per molta gent, el millor motor de benzina del món. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. I en la plana esportiva destaquem que Genís Grau ha estat seleccionat per competir al triatló de Tòquio el proper 15 d'agost. Tot i les poques possibilitats d'aconseguir podi, la competició dona 3 bitllets directes per classificar-se pels Jocs Olímpics del 2020, que és que es disputaran a la mateixa capital nipona. El de Castellfollit creu que serà una experiència única perquè com a rivals tindrà algunes de les figures mundials de la disciplina. El bronze en triatló als darrers Jocs Olímpics de Rio, el sud-africà Henry Schumann, el subcampió mundial del 2018, el francès Vincent Louis, o el guanyador de la Copa del Món de les Bermudes, el noruec Kasper Stones. Són només alguns dels noms amb els que haurà de competir el castellfollitenc Genís Grau, seleccionat per la Federació Espanyola per a participar a les qualificacions de Tòquio. Es tracta d'una triatló que es disputarà el proper 15 d'agost i que servirà com a simulacre de la competició que tindrà lloc durant els Jocs Olímpics del 2020 a la capital del Japó. Precisament, els tres primers aconseguiran el bitllet directe per a participar a les Olimpíades.
Grau afirma que té poques opcions d'aconseguir la classificació directa. Si caiguessin molts en bici i em col·loqués dels tres primers, ja aniria. Però, ja et dic, és totalment impossible. No he competit mai amb tant de nivell, perquè bueno, és que és el nivell d'unes Olimpiades i es competirà al mateix circuit a les Olimpiades, a la mateixa hora que les Olimpiades, el mateix dia de les Olimpiades, tot exactament. Jardís Grau ha estat seleccionat juntament amb Antonio Serrat i Sánchez Mantecón. Ells són la segona línia del grup principal favorit per a representar Espanya, format per Mario Mola, Javier Gómez Noya i Fernando Alarza, que han declinat participar al simulacre de Tòquio. És molt probable que aquests darrers, si siguin els escollits per ocupar les tres places de triatló a les que té dret Espanya per a participar als Jocs Olímpics. De totes maneres, Grau viurà una experiència única a Terres Nipones i competirà també el dia 18 en les proves per relleus, juntament amb les dues millors triatletes femenines a l'estat, Miriam Casillas i Anna Godoy. I ara parlem de natació, perquè el Club Natació Besalú es va endur la victòria en la primera jornada de la Challenge David Moner, la competició destinada a promocionar la natació en els nadadors base de la Garrotxa. Enguany hi participen dos clubs de la comarca, el Castellfollit i el Besalú. Molts nadadors garrotxins han tingut la seva primera experiència competitiva en una piscina amb la Challenge David Moner, un torneig organitzat per la Federació Catalana amb la intenció d'anar introduint els nous nadadors en l'esport. Castellfollit de la Roca va acollir la primera jornada d'aquest esdeveniment, que es culminarà el proper 8 d'agost a Flaçà, després de quatre cites, i on molts nens i nenes van tirar-se per primer cop a l'aigua a cop de xiulet. Molts d'ells, com podeu veure, són sortits de cursets de natació, que fan els seus primers 25 metres, lliures, com poden, però, en fi, intentant fer-ho el millor possible. Enguany hi ha 5 clubs participants. Són la Jonquera, el Lloret, el Flaçà i els garrotxins Besalú i Castellfollit. La participació aquest 2019 és lleugerament inferior a anteriors edicions. Abans eren molts més clubs, però per desgràcia hi ha clubs que han anat degut, sigui per manca de nedadors o per manca de gent que vulgui portar clubs, a poder fer un festival com aquests. En la primera cita de la Challenge David Moner, que té més de 60 anys d'història, el guanyador va ser el Club Natació Besalú, seguit del Castellfollit. La propera cita serà a la Vila Comtal, dijous vinent. I un últim apunt esportiu, perquè els equips que composen el grup tercer de la segona divisió B viuen les darreres hores amb incertesa davant la baixa del Reus Deportiu a la categoria. L'equip del Baix Camp ha estat expulsat de la divisió de bronze per la seva situació econòmica, després que l'equip roig i negre no hagi presentat l'aval per competir a la segona B. Recordem que els reusencs ja van perdre la segona divisió per la gestió financera del club. A hores d'ara només hi ha 19 equips confirmats i s'espera qui completarà el grup. Es preveu que la solució es desvetlli la setmana vinent. Seguim parlant d'esport a la contraportada, però no en la vessant competitiva. Avui acaba la primera edició del campus de futbol Samba de les Preses, que posa especial atenció en l'alimentació dels seus participants de la mà del nutricionista del Girona, Sergi Mateo, i l'empresa garrotxina Begrec. I hem anat a l'hora de dinar per saber de quina manera ho fan. El campus de Samba Project, que acaba aquesta setmana, ha comptat amb una bona multitud de nens. L'objectiu principal del projecte era la complementació entre l'esport i la nutrició. Aquest campus d'estiu neix del projecte personal de Sergi Mateo, nutricionista del Girona Futbol Club, que ha volgut mostrar la importància de la nutrició en aquestes sessions. Oferim una alimentació que sigui saludable i que sigui acord a les necessitats i a requeriments que tenen, en aquest cas, els nens a qui ens dirigim, aquestes edats infantils. El menú del campus va a càrrec de l'empresa garrotxina Vicrec, que aquest any ha col·laborat amb el projecte i que cada dia ha de preparar el menjar per als nens del campus. Nosaltres cada dia preparem un menú. Fem un menú també basat una miqueta en el que tenim, és a dir, si els productors de la canya que fan la verdura tenen mongeta verda, doncs un dia farem mongeta verda amb bolognesa vegana. Un altre dia no tenim uns menús establerts, però sí que mirem que, per exemple, durant la setmana no hi hagi més de dos dies carn. Aquest any s'ha celebrat la primera edició de la Samba Project i esperen repetir-ho l'any següent. Com sempre, abans d'acabar, els informem de l'estat del temps a la Garrotxa, a les portes del cap de setmana. Observem un domini del sol en les properes hores que s'allargarà durant els propers dos dies. A l'Alta Garrotxa i les zones properes hi haurà núvols a la tarda. La calor, però, estarà present a tot arreu amb tardes de 30 a 35 graus, fàcilment.
De seguida els ampliem el pronòstic per les properes hores de l'Espai del Temps amb Lluís Mi Pérez, que arribarà després de repassar les informacions més destacades del dia. Olot aprova la creació d'una comissió per fer avançar la variant. La formaran 15 persones representatives dels diferents sectors de la ciutat, tècnics, polítics, empresaris, sindicats, veïns i també la plataforma No és un vial, és un carrer. L'Ajuntament de les Preses dona més de 800 euros a l'associació Homeless Entrepreneurs, que du a terme projectes per donar suport a persones sense sostre. L'import sorgeix de les entrades venudes pel musical Homeless que promou l'entitat. Dissabte es celebra una nova edició de la Festa del Segar i Batre de la Vall de Bianya, un esdeveniment que recorda el treball manual a pagès i el fet cultural que comportava la reunió. Durant tot el matí es podrà veure com es feien les garbes i es separava el gra de la palla. Genís Grau formarà part de la selecció espanyola que participarà al proper triatló de Tòquio, simulacre de la cita dels Jocs Olímpics de l'any vinent. Els tres primers classificats obtindran el bitllet directe per ser a les Olimpíades, però Grau considera que és un objectiu lluny del seu abast. Fins aquí l'edició d'avui. Ja saben que poden seguir les xarxes socials d'Olot Televisió i també el portal web garrotxadigital.cat per mantenir-se informats de l'actualitat garrotxina. Avui el recordem que és divendres i s'emet un nou capítol del programa Mac Express, on ens explicaran de prop com es viu a Ridaura la festa de qui estan veig una estrella. Gràcies per seguir-nos i fins la propera edició. Hola, què tal? Bon divendres! Tenim per endavant un cap de setmana de calor i d'absència de tempestes. Sort que ahir en vam tenir algunes, no generals, però com a mínim vam regar una mica la zona oest i al sud de la comarca. Ahir fins als 22 litres per metre quadrat. A Sant Privat d'en Bas, també a Sant Feliu de Pallerols, en van ser 19 els litres caiguts al Mallol, 15 a les Planes d'Hostoles, 3 litres al Pla de Dalt d'Olot o 1 litre. A Mieres, fora de les nostres contrades, fins als 44 litres per metre quadrat a Bellmunt. Les últimes hores, amb aquest temps, que ha tornat a portar força humitat, per tant, el matí ha despertat amb boira, una imatge que ens envia en Xevi Bravo des d'Olot, aquest cel que ha estat ben carregat, però de seguida, així que ha començat a pujar el sol, s'ha anat desfent aquesta boira. Aquesta tarda de boires no en tindrem, però sí alguns nuvolots, un temps que quedarà variable, molt poques possibilitats de ruixat i l'ambient força càlid. Hem vist el dissabte, una jornada força assolellada. A la tarda, alguns núvols que creixeran amb més empenta cap a l'Alta Garrotxa, no esperem que deixin ruixats, i demà pujaran les temperatures. El matí serà agradable, mínim al voltant dels 16 graus a Olot, també a Sant Joan les Fonts, 17 graus a Santa Pau o a Montagut, i les màximes ja passaran fàcilment dels 30 graus, cap als 33, per exemple, a Besalú, 33 també a Olot, 32 a la Vall de Bianya o la Vall d'en Bas. El diumenge, una jornada força idèntica a la de demà. Tarda de força calor, haurem de buscar l'ombra, haurem de buscar també una bona piscina, i pel que fa als núvols, alguns que creixeran i ja a últimes hores de la tarda es faran una mica més compactes una altra vegada al voltant de l'Alta Garrotxa o també cap a la transversal, si de cas alguna gotellada molt dispersa. I a la resta de la demarcació, un temps que tant aquesta tarda com demà, i de fet diumenge, serà assolellat, amb unes temperatures que pujaran i, atenció, a prop de les costes, perquè la brisa es reforçarà, brisa de migjorn o de xaloc, sobretot. I aquests nuvolots que ahir ja creixien amb força, en el cas del Moixeró, fotografia que ens envia en Jordi Rovira, núvols que també aniran creixent amb força potència al llarg de les properes tardes, però que deixaran pocs ruixats també, en el cas del Pirineu. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana,